I aquí tenim la veu de Ràdio Rubí, que en una tanda de penals agònica doncs va narrar la classificació del Rubí per la ronda final de Copa del Rei. Escoltem el Siscu Lara a Ràdio Rubí. El jugador del Rutlé Molinà! Oh! Això és! Bien, Rafa! Rafa Leva! Bien, Rafa! Rafa Leva atura! Té davant a Rafa Buena, el Rafa Leva mati fora! Oh! Mati fora! Sí, senyor! No, és mate, és el Diego, mati, perdó, mati fora, mati fora, mati fora, mati fora! Allà va Rafa Leva, on s'ha metre el Rafa, Rafa, oh! Rafa! Rafa, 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 gol, gol de la Unió Esportiva Rubí, passa el Rubí, passa Ronda, marca l'heroi del dia d'avui, marca Rafa Leva! Sisplau, una ampolleta d'aigua pel Siscu Lara. Sí, sí. Hem recuperat la veu ja, no? Sí, la vaig recuperar. De fet, abans d'aquests penals ja em vaig acomiadar. Tenia un parell de comentaristes amb mi, el Castillo i el Torres, que són uns històrics del club, i em vaig acomiadar dient, potser moro en aquests moments, perquè un moment de tensió espectacular va ser, la veritat és que va ser molt, molt maco el que vam poder viure en aquells moments.